Muy buenas a todas y todos. Bienvenidos y bienvenidas a otro vídeo. Este vídeo lo voy a hacer en catalán, porque muchos de vosotros sé que me lo habéis pedido. Así que, adelante y benvinguts. Tot seguit farem l'unboxing de la figura d'en Kylo Ren, la de Hasbro Black Series. Tinc que dir que, a diferència de les antigues figures, aquest Kylo Ren va amb la mateixa indumentària que la de l'episodi 8, Els últims Jedi, però la diferència és que torna a portar el casc, que a més veiem que porta tots aquests fils vermells, que és quan li tornen a reconstruir el casc, i a part d'això la seva capa ara porta una caputxa. Aquí ens el presenten com a líder suprem Kylo Ren. A les altres ens el presenten com a Kylo Ren a seques. El que deia abans d'aquesta figura és que la capa porta caputxa, però aquí ens la donen a part per si li volem posar o no, ja que la capa torna a ser de plàstic, com moltes de les figures que hi ha fins ara. Jo prefereixo les capes que són de tela. No sé, em donen millor sensació, però Hasbro Black Series ara mateix està millorant cada vegada més la qualitat, com dic en altres vídeos. Per exemple, el casc aquest de Kylo Ren no té res a veure amb el de la primera figura que van treure, que és la de l'episodi 7. I com veiem també, l'espasa sí que és la mateixa, igual que la de la figura de l'episodi 8, se m'escapa l'espasa, et donen l'arma sense encendre, o sigui, sense el làser. Això és bastant igual que l'altra, que a diferència que la primera que van treure, doncs els focs els ajuntaven per aquí com si fessin un pont. M'agrada molt més així, transparenta i que se separi, el més realística possible a la de la pel·lícula. Si volem canviar-li la posició de la caputxa, aquesta ens dona l'opció de poder-la treure i de posar l'altra amb uns petits orificis que hi ha aquí. Jo no l'he posada tampoc bé perquè m'he d'entretindre una mica, però vaja, que aquesta, amb la posició que té, queda bé. Però la primera figura que tenia, que la tenia de tela, no acabava mai d'agafar la posició. Aquí sí, aquí al ser rígida, doncs ho agafa perfectament. Si sou fans d'en Kylo Ren, el personatge que interpreta l'actor Adam Driver, heu de tenir aquesta figura a la vostra col·lecció. És l'últim que va treure, o sigui, l'última figura Kylo Ren que es va treure durant el merchandising oficial de la pel·lícula L'ascens de Skywalker, que és l'últim episodi, el que tanca la saga, doncs heu de tindre aquesta figura a la vostra col·lecció. A baix, a la descripció del vídeo, us deixo l'enllaç on la podeu comprar. Moltes gràcies a tots i totes. En aquest vídeo tinc aquí la figura oficial d'Starco, on vull saludar els amics de l'organització d'Starco per al seu suport a totes les coses que jo faig de Star Wars. Moltes gràcies i que la força us acompanyi.